Més enllà de les paraules boniques, des de Fer Poble hem pensat en unes quantes polítiques que es poden fer des de l'Ajuntament per tenir un poble feminista. Perquè les polítiques de gènere van molt més enllà de celebrar el 8 de març. I tu quin creus que hauria de ser un recurs important a un llinàs feminista promogut per l'Ajuntament? Home, jo crec que el punt d'atenció d'informació a les dones és un servei essencial en un ajuntament com el de Llinars, que de fet el punt d'atenció a les dones era un servei que havia sigut molt fort i malauradament ha anat perdent recursos i ha anat minvant, i jo crec que en un context com l'actual és una cosa que no es pot permetre. Clar, diguem que aquest recurs existeix però ara mateix és insuficient. Exacte, i a més aquest servei hauria d'estar garantit també per les persones migrants. I Andrea, se t'acudeixen més polítiques que creus que podrien ser feministes que es poden fer des del poble? Sí, per mi una política clau és tenir un servei d'atenció domiciliària fort. I això per què és feminista? Perquè un SAT fort contribueix a descarregar les dones de la responsabilitat de la cura de les persones dependents que majoritàriament recau sobre les dones. Llavors, des de l'Ajuntament es pot promoure que el SAT arribi a tothom que ho necessita. Cal garantir que aquí a l'Escola Bressol hi hagi plaça per tots els infants del poble, que tenen edat per venir. Clar, més enllà de que ho hagin demanat o no, el que cal cobrir és la necessitat de totes les criatures que viuen al poble. Això és bàsic perquè des d'un punt de vista de la conciliació de la vida laboral i familiar, tenir una escola bressol al poble on puguin anar les teves criatures doncs facilita moltíssim aquesta conciliació. Pensem també en que són les dones les que majoritàriament es redueixen la jornada o acaben deixant la feina perquè els hi surt més a compte, no? En termes de temps, quedar-se a casa, etc.